es trenca. Es trenca. La manera, el mar viscut fins ara i el nou sorgeix sobre les cendres de l'antic. El veritable convertit sap que res pot ser igual. Està convençut. No pot ser com abans. No pot ser igual. Tal com havia estat abans. Com feren Pere i Joan. És necessari deixar la barca a la vorera del mar. Sortir del nostre món personal per seguir el camí de Jesús. En aquest viatge no es poden portar les coses que tant estimàvem abans i a les que estàvem, diríem, tan aferrats, tan agafats. S'ha de trencar tota classe de lligams amb totes les coses a les que estàvem fins ara tan lligats, tan agafats. I quedar lliures per comprendre, per emprendre un molt nou i distint camí. El trencament, per tant, es converteix en la gran renúncia que el convertit ha de fer en una decisió clara i inequívoca. És la renúncia als fins del regne d'aquest món per orientar la nostra vida vers els nous horitzons del regne de Déu, del seu evangeli. Fer realitat en la meva vida els valors de l'evangeli, els valors del regne, han de formar part plena, total, de la meva existència si realment jo vull ser un bon seguidor de Jesús. Si vull realment pertànyer a la colla de Jesús. La ruptura, per tant, o renúncia, apareix com absolutament necessària des del moment en què arriba l'amor total en la nostra vida com a exigència de què? D'una disponibilitat total. Quan jo estic ric d'aquest amor total de Déu en mi, això sorgeix espontàniament, sense pretendre res, quasi bé sense pensar. Surt espontàniament la disponibilitat total, el servei total, l'entrega total, la donació total, etc. Ja no és possible jugar a dues cartes o reservar-nos coses en el fons del cor. No podem jugar. És que ja no. A dues cartes. Sí, però no. Ja no. Això ja no es dona. No es pot donar. Quan s'obre, quan ens obrim a l'amor absolut que és Déu per Jesucrist, tot el de més ha de desaparèixer per tal de ser-hi completament lliures de lligaments. Ha de desaparèixer totalment per no estar lligats a res,
per tenir el que hem dit, aquesta llibertat interior tan pròpia dels fills de Déu. Les decisions limitades del fins aquí, però només endavant, són possiblement l'obstacle més gran perquè realitzi en nosaltres aquesta vida nova que ens ofereix. El veritablement important en aquest nou sentit o realitat no és evitar deficiències que són inevitables, sinó mantenir l'intenció pura i lliure de condicionaments per la total disponibilitat des de l'amor. Estima. És el sentit de la gran paraula de Jesús, que sempre hem de tenir molt present com a lema dels nostres actes i intencions. Quan Jesús ens diu, ho hem de tenir molt present sempre. Qui vulgui salvar la seva vida, la perdrà. Però el qui la perdi per mi, la trobarà. A la renúncia perdem moltes coses, tantes i tantes, que constitueixen la nostra il·lusió vital. Però les guanyem veritablement i que només ens trobarem en nosaltres mateixos, trobant-nos també sense condicions en Déu. El que hem dit abans, al trobar-nos en Déu, ens trobem en nosaltres mateixos. Al progressar en el nostre coneixement de Déu, nosaltres per Jesucrist, ens trobem i ens coneixem veritablement a cadascú de nosaltres, molt personalment. Tinguem això ben present. I bé, ja per acabar, sense ànims de cansar, unes conclusions. Converteix-te i creu en l'Evangeli. Iniciaven el camí quaresmal. El procés de conversió, finalment, ha de portar-nos a prendre la decisió clara, inequívoca i ferma d'orientar tota la nostra vida cap a Déu. Qualsevol ambigüitat del cor condicionarà des de la mateixa arrel el sentit dels bons propòsits que puguem fer. Perquè es tracta no de fer grans coses, no ens demana Déu, Jesús, no ens demana fer grans coses, sinó tindre la fita, la meta, el fin, diu en castellà, no? Només una fita, una meta, allò, per ordenar tot el que som i fem. I si no tenim aquest punt, aquesta meta, aquesta fita, malament anirem. El que defineix el sentit d'una vida, no l'oblidem mai. El que defineix el sentit de la nostra vida, no l'oblidem mai, és la fita, la meta última que té el meu cor. I sense això, mira, estarem vivint, com hem dit abans, que el pitjor que ens pot succeir és trobar-nos bé en la situació que vivim.
jo vaig fer més o menys, mira, ja està bé. S'ha de produir, per tant, una decisió de la voluntat, sabent en claretat el que ens juguem i a qui o a què ens comprometem. I ho hem de tenir ben clar. O continuo jugant amb la meva vida o realment em comprometo. Per tenir com a últim fi, meta, únicament a Déu, significa no perdre mai el seu rostre en tot el que fem. És molt important prendre una decisió en un moment de la nostra vida, però encara més important és saber mantenir-la, l'opció, en totes les seves variants. Mantenir en la meva vida aquesta opció que jo faig per Jesús. Per sorprenent que sí. La vida està plena de moltes preocupacions, és cert, però totes han de confluir en aquesta única preocupació. La vida té moltes vicissituds, però tot ha de confluir a l'única meta, l'opció pel regne, l'opció per viure l'Evangeli. Treballar pels valors de l'Evangeli. Aquest ha de ser el nostre gran desig i propòsit que no ha de caure d'avui per demà. I això significa, certament, que hem de reactualitzar cada dia la nostra conversió. Vivim amb vigilància cap a Déu i mantenim ferma la gran decisió que un dia hem fet. Optar pel regne de Déu. Optar per l'Evangeli. La nostra decisió ja no és perseguir els nostres propis interessos, encara siguin legítims, sinó que es converteix en una opció per l'Evangeli, pel nou horitzó de l'Evangeli, que és per nosaltres sempre la bona notícia. Així, la nostra vida queda orientada com una vocació cristiana, com a resposta a una gran crida. I llavors, tot el que fem, pensem i sentim té aquesta última motivació. Tot el que fem. I és llavors quan les tres veritats que defineixen el cristià enmig del món, la fe, l'esperança i l'amor, caritat, tenen tot el seu sentit i tota la seva importància. La nostra vida continuarà sent la mateixa en la seva aparença externa, certament, però serà molt distinta de les demés persones, perquè les motivacions i fins humans són substituïts per al nou món contingut per aquestes tres coordenades: la fe, l'esperança, l'amor. Serà la fe, no la raó,
la que marca el sentit del nostre caminar per al món, perquè aquesta fe ens descobrirà sempre un horitzó diferent de l'horitzó del món. Sempre. Serà l'esperança, no les il·lusions, la que substitueixi la llum i l'energia creadora amb tots els nostres treballs i vicissituds. Serà l'amor, la caritat, l'amor pur, no el propi interès, l'ideal últim que impulsarà tots els nostres actes, fent de la nostra vida una oblació i una ofrena a Déu, al nostre Pare i Senyor. Un toc d'atenció, convertir la vida. Bé, amb això acabo aquesta exposició. Bé, no sé si algú vol fer algun comentari d'això. O ja, una pregunta i ja està. Molt bé. No sé si m'he explicat, suposo que sí. He intentat explicar el millor que he pogut aquesta realitat, tal com jo l'entenc. Crec que és un missatge quaresmal important a la nostra vida. Bé, doncs, moltes gràcies per la vostra assistència. Felicito ja Pep, Josep, Josefina, Pepita, etc. Moltes felicitats en el vostre sant i que demà, encara que en la litúrgia us celebrarem el dilluns, però demà Sant Josep. Doncs que tinguem tots una molt bona festa de Sant Josep. Una bona crema. La crema? No, perquè jo vaig fer molts anys que l'obligació. I ara ja no. Quina realitat. Per tant, vull assistir. No, demà no, però l'imaginem demà.